Hola, què tal? Sóc la Núria de la Màgia dels Llibres i avui us porto un book tag que vaig descobrir en el canal de Victorian Spirit que em va fer molta gràcia. És el book tag del New York Times i ve a ser com una petita entrevista, que suposo que per això se li diu del New York Times, i bé, el creador del canal l'havia rescatat perquè es veu que és un book tag que ja fa temps que corre, ell l'ha rescatat, li ha tret la pols i l'ha tornat a posar en circulació. Jo el vaig veure i em va cridar molt l'atenció i vaig decidir que, bueno, que el portaria aquí al canal d'Instagram, ja que jo no tinc YouTube. Aquests són els llibres que sortiran per una raó o altra. Comencem. La primera pregunta diu: quin llibre tens ara mateix a la tauleta de nit? Bé, jo he de dir que a la tauleta de nit no acostumo a tenir llibres, no llegeixo en el llit, llegeixo abans d'anar a dormir moltes vegades, però no en el llit, perquè en el llit m'adormo i sóc incapaç de llegir. I en aquest moment en tinc tres. Un és Ojos de Agua, del Domingo Villar, que és la primera entrega de la saga de l'inspector Leo Caldas. És un llibre que jo ja vaig llegir quan va sortir, fa molt de temps, quan havia sortit en butxaca, com podeu veure, crec que és una edició del 2012. He llegit el segon, La playa de los ahogados, i tinc en espera el tercer, des de fa molt de temps, però encara està en espera. Amb un club de lectura de novel·la negra, tocava llegir-lo, és un llibre que a mi m'agrada molt en el seu moment, que tenia un record bastant difús, que tornar-lo a llegir m'està encantant, perquè a més hi ha personatges que t'enamoren, i segueixo enamorant-me d'aquests mateixos personatges. I bé, Ojos Agua del Domingo Villar. És una sèrie que jo recomano moltíssim. El segon és El Boulder, de l'Eva Baltasar. Després d'haver llegit Per Magel, dubtava de si llegir-lo o de si no llegir-lo. Algunes bones crítiques em van animar a fer-ho. Porto molt poquet, de moment m'està agradant. No sé si tant més o menys que l'altre, l'únic que puc dir és que de moment m'està agradant. I l'últim, que encara no he començat, però sí que està a la pila dels que estic llegint ara, perquè el començaré avui o demà, vull dir en breu, perquè ja veieu que el de l'Eva Baltasar és un llibre molt, molt curtet, té res, 145 pàgines, i el del Domingo Villar, ser una relectura, no em requereix la mateixa atenció que si fos una primera lectura, perquè hi ha moltes coses que a mesura que vaig llegint recordo. Bé, doncs el tercer és el Sang a la neu, del John Esbo. No pertany a la sèrie del seu inspector, el Harry Hall, és fora de la sèrie. A mi Nesbo és un autor que m'agrada Harry Hall, no tots, però hi ha molts de la sèrie que m'agraden, per la qual quan va sortir aquest vaig decidir donar-li una oportunitat, tot i que Macbeth, uau, no em va acabar de fer el pes, tot sigui dit. Doncs aquests són els que teòricament tinc a la tauleta de nit o estic llegint actualment, per la qual sí que estan sobre la meva taula permanentment. La segona pregunta és: quin és l'últim bon llibre que has llegit? En el moment de gravar el vídeo, quan s'emeti, ja no ho sé, és Seda, de l'Alessandro Barico. Seda és una petita meravella, és una història molt curta, és una història d'amor, però no és un amor convencional, no esperem aquells amors de mirades lànguides, sospirs, no, no és això, però és la història d'un amor. Té una prosa poètica brillant, uns capítols curts, recorda molt els haikus. Jo el vaig llegir per un club de lectura d'autors italians, la literatura italiana és una de les meves grans assignatures pendents, a la qual estic intentant posar remei, i és un llibre que m'agrada moltíssim. Us deixaré al final, com sempre, els enllaços a la ressenya, perquè aquest sí que el tinc ressenyat, i bueno, és un llibre que es llegeix amb un sospir, amb una tarda, però que jo aconsello llegir-lo molt a poc i fer-lo durar dies, per entendre totes les metàfores que hi ha, més que entendre-les, per gaudir-les, per gaudir totes les metàfores que hi ha en aquesta prosa poètica que us deia, aquests capítols curts que semblen petits haikus, aquests poemes japonesos, és de veritat molt, molt, molt bonic. La tercera pregunta diu: si poguessis conèixer un autor viu o mort, qui seria i què li preguntaries? Si poguessis i si volguessis.
en aquest cas jo em tiro per dos autors contemporanis meus. A un, a Miquel Martí i Pol, el vaig tenir el plaer de veure'l una vegada, no de parlar amb ell, la seva enfermedad ja no li permetia grans coses, pobre. Sí, de que signés un llibre en el meu fill, cosa que em va fer molta il·lusió i és un llibre que guardo amb moltíssim carinyo. A mi la poesia m'agrada, però em costa molt entendre-la. Però si hi ha un autor que m'ho ha posat sempre fàcil, que hi ha entès les seves poesies i n'he gaudit, és precisament Miquel Martí i Pol. L'altre és Gabriel García Márquez. Vivir para contarla és la primera part de les seves memòries. Tinc quasi tota la seva obra, dic quasi tota perquè no la tinc tota, però estoy en ello, l'acabaré tenint. És un autor que m'apassiona, que m'agrada moltíssim, que m'ha reconciliat moltes vegades amb la literatura. Què els hi preguntaria? Pues la veritat és que suposo que res, perquè jo tinc un problema i és que quan veig en algú que admiro molt em quedo muda, cosa rara en mi, que no callo ni sota l'aigua, però quan em trobo davant d'una persona a la que admiro profundament em fallen les paraules i em quedo muda. Però bueno, si tingués que trobar-me amb algun autor serien ells dos, Miquel Martí i Pol i Gabriel García Márquez. La següent diu, quin llibre sorprendria trobar a la teva prestatgeria? Bueno, pues suposo que llibres d'aquest estil, val? Un verano en Escòcia, La casa veneciana... Són llibres que per temàtica no és el que a mi més m'agrada i no acostumo a llegir-los. Aquests no sé com van arribar a casa, fa molts anys que són, sí que sé que els he llegit. Vaig gaudir de la lectura com una lectura per passar l'estona, no pensar gens i, bueno, passar això una bona estona, llegir i... sense pensar, punt, no hi ha més, però no és un tipus de literatura que a mi m'apassioni, per la qual trobar llibres d'aquests, ni en més, la meva prestatgeria, ja us ho dic, ni en més. Com han arribat? No ho sé. Poder els he comprat inclusivament jo, vull dir, no ho descarto que en un moment em fes gràcia per vés a saber què i els comprés, no ho descarto. O perquè en aquell moment necessitava una lectura lleugera i són edicions de butxaca molt econòmiques, bueno, doncs pot ser que fos això el que els fes arribar a la prestatgeria de casa, ja, perquè dic, n'hi ha més, no d'aquesta autora, d'altres, però d'aquest calibre n'hi ha 5 o 6 més, no gaires, tampoc, perquè no és un tipus de literatura que a mi m'agradi, aleshores això sorprèn trobar-ho, sí, però hi som. La següent pregunta ens diu que com organitzo la prestatgeria. A veure, m'acostaré a la primera de les prestatgeries que esteu veient i us ho ensenyaré. A veure, jo en principi els organitzo per editorials. Ara acabo de canviar les prestatgeries, he posat aquestes en porta, que van molt més bé perquè si això se'm embruten els llibres, i al moment he mantingut el mateix ordre. No sé si canviaré o no. Veieu, aquí dalt tinc tota la col·lecció de la Magrana. Si baixem trobem el Periscopi, el Reig Verd. Aquí sota tinc tota la col·lecció de Crimscat i els assajos també del revés, tota la col·lecció Crims.cat, llibres del delicte. Tant Crimscat com llibres del delicte continuen a la següent prestatgeria perquè ja no m'hi caben. I aleshores, en comptes de posar-los al prestatge de sota, he decidit continuar cap al costat. Més avall, aquí, en aquest cas, tinc columna. Alguns dels que tinc de columna, encara me'n falten per posar. Veig que també n'hi ha dos que no són de columna, però que pertanyen al Sebastià Benassà. I com que aquí n'hi ha un d'ell de columna, en vaig posar dos més. Això també sol fer-ho. I aquí baix tinc tota la col·lecció que tinc de la butxaca. El que us deia d'aquí, d'aquests llibres al final, que n'hi ha dos en el Sebastià Benassà que no són de columna però que estan en columna. Quan tinc llibres sueltos, que d'aquesta editorial només en tinc un o com a molt dos, però hi ha un autor que el tinc en moltes editorials, busco la que més bé se m'acopla i els poso al final per tenir l'autor junt. Però, per exemple, Benassà el tinc aquí, el tinc aquí, el tinc aquí i a la prestatgeria del costat, que és on tinc els llibres de Meteora o de Cusatània. Vull dir, el tinc a molts llocs. Sé que en principi, i si no canvio d'aquí a dos dies, que és quan penso tenir tot organitzat, en principi l'organització és per editorials.
La següent ens diu: llibre que sempre has volgut llegir i encara no ho has fet. N'hi ha molts. Però em decanto per dos, per un clàssic. Un clàssic que a casa tinc en dues versions i en dos idiomes. Tinc una traducció al català de l'Anna Karenina de Tolstoi, d'edició Proa, fa temps que corre per casa. És la biblioteca bàsica del periòdico, per lo qual suposo que va arribar com a regal del diari. La poso així perquè la veieu. Però que, o com a regal del diari o adquirint-la amb el diari, però el cas és que jo la vaig adquirir perquè sempre he volgut llegir-ho, encara no ho he fet, he vist la pel·lícula, però no m'hi he endinsat tant la lectura d'Anna Karenina. I més recentment, amb la meva dèria dels clàssics il·lustrats d'Alma Clàssicos, vaig comprar a l'última tongada, encara no he fet el book haul, a Anna Karenina en versió il·lustrada, perquè és una de les edicions que m'agraden molt, estan molt cuidades, són molt maques, aquest cas és en castellà. Imagino que per tipus de lletra, perquè mireu aquesta lletra i mireu aquesta lletra, el dia que en decideixi, que un dia ho faré, en decidiré per aquesta versió, val? Per aquesta traducció al castellà, però per tipus de lletra, perquè si jo puc triar sempre agafo les traduccions al català, però quan veig aquesta lletra, uau, se'n treuen prou les ganes de llegir 900 pàgines a la ratlla amb aquesta lletreta. En canvi, les mateixes pàgines amb aquesta, doncs no se'n fan tan feixuga, sincerament. Aleshores, doncs, bueno, un dia decidiré entrar en el món d'Anna Karenina, no de Tolstoi, que Tolstoi sí que l'he llegit, però un dels grans llibres pendents que sempre m'ha fet gràcia tenir, i de fet ja dic, aquest de Proa fa temps que el tinc a casa, és Anna Karenina. Llibre que pensaves que t'agradaria i no ho va fer, i inclús et vas plantejar abandonar, no m'ho vaig plantejar, sí m'ho vaig plantejar, no ho vaig fer, però sí m'ho vaig plantejar. Va, sempre hem viscut al castell de la Shirley Jackson, a una edició molt maca de l'altra editorial, un llibre que tothom m'havia parlat molt bé, que tenia tots els ingredients perquè m'agradés, no sé si és que no va ser el moment oportú per llegir-lo, no sé si és que no va amb mi, no ho sé. El cas és que és un llibre que no em va agradar. Que el vaig acabar, sí, però em vaig plantejar abandonar-lo, és cert, però vaig fer l'esforç d'acabar-lo, primerament perquè és curtet, són 200 i poques pàgines, segona perquè és que em feia ràbia que tothom em digués que era tan bo i que a mi no m'agradés. Ja sé que no és obligació que tothom ens agradi el mateix, però em feia ràbia, la veritat. I és un llibre que poder algun dia, d'aquí molt de temps, perquè encara el tinc massa recent i no, poder algun dia li doni una segona oportunitat. Tipus d'història o de gènere que no t'atrau i intentes evitar. Bueno, doncs tornem. Torno a treure els mateixos perquè no n'he portat cap més i ara no... És que tampoc són els tinc, sincerament. Estic reorganitzant la biblioteca i ara mateix tinc un cacau que és massa. Tornem amb aquests. No m'agrada la literatura romàntica, no és el meu, no la desprecio ni molt menys, però no és un gènere que m'hi decanti, ni la literatura eròtica, perquè poder, amb l'eròtica em passa que no m'he trobat una eròtica ben feta, val? Per mi erotisme és insinuar i tot el que he llegit sempre ha sigut massa explícit i aleshores em fa enrere. No per res, vull dir, no em molesten les escenes de sexe, ni els llibres, ni molt menys. Però tot un llibre dedicat a això em costa. Punt. I la romàntica és que no en diu ni asa ni bèstia, vull dir, no m'agrada, ja ho he dit abans. Aleshores, en tinc, sí, d'eròtica també, però costa de trobar-los a la meva biblioteca. I sol evitar llegir-lo, sí. I l'última per mi és la pregunta més difícil, tot i que pot ser una pregunta molt fàcil, que és: quin és el proper llibre que et planteges llegir? Bueno, ara, abans d'acabar els tres que us he ensenyat abans, em plantejo llegir seguidament la Doris Lessing, El quinto hijo. La Doris Lessing, perquè és una assignatura pendent que tinc, no he llegit res d'aquesta autora i ja va ser hora que ho faci. I Per la carretera, del Sylvain Prudhomme, de l'editorial Les Hores. Aquests dos són els que crec que llegiré a continuació. Dic crec, dic que els vull llegir,
Però d'aquí a que acabi aquells poden passar mil coses i es pot creuar qualsevol altre llibre pel camí, que per el que sigui em corri més pressa a llegir-lo, em vingui més de gust, tingui més ganes, sigui aquell llibre que uah, fa tant de temps que esperava i de sobte ha arribat, no ho sé. En principi dic aquests, tenen molts números de 0, eh? Però a mi això sempre és com una loteria. No sé mai el que llegiré properament fins que no acabo els llibres i me'n vaig a la prestatgeria, en aquest cas a la taula on amunteu la pila de llibres pendents a llegir, i estiro el que en aquell moment em crida més l'atenció. Ara per ara, els que estan sobre de tot perquè ja els hi vaig deixar a l'agafar aquells són Per la carretera i El quinto hijo. I fins aquí. Si heu arribat fins al final, moltíssimes gràcies per ser-hi. Ara al final us deixaré la llista de llibres que he nomenat per si algú li interessa algun d'ells. N'hi ha poquets de ressenyats en el blog, de totes maneres també deixaré l'enllaç al blog per si algú li interessa recuperar la ressenya. El que sí que està ressenyat és el de Seda, aquest sí. Aquest sí que sé segur que hi és, els altres dubto. El de Domingo Vilar no, perquè encara no tenia el blog quan el vaig llegir per primer cop, amb la qual cosa és fàcil que faci la ressenya ara. I bé, fins la propera, moltes gràcies per arribar fins al final i per suportar-me.